Nosaltres vam demanar a la Conselleria quina avaluació havia fet, perquè al final, adscrites a la Conselleria d'Educació, hi ha organismes encarregats també de l'avaluació. Hi ha també una agència específica del govern que ha de treballar en matèria d'avaluació que, malauradament, no està funcionant. No té personal, no funciona. És a dir, en aquests moments no s'està avaluant l'efectivitat de les polítiques públiques que duen davant el nostre govern, la qual cosa, evidentment, des d'un punt de vista de la gestió, és molt mala notícia. Jo entenc que, evidentment, hi ha mancança de recursos, avaluar és car, però, per altra banda, des del nostre grup estem totalment convençuts que l'única manera d'avançar amb una administració pública que cada vegada sigui millor i, sobretot, fer una elecció pública intel·ligent, per tant, que destinem els doblers en polítiques que realment donguin efectes, només hi ha una manera, que és avaluar l'impacte d'aquestes polítiques. A nosaltres ens agradaria saber com ha millorat el nivell d'anglès dels alumnes, tenint en compte que ja fa uns anys que està en marxa aquesta política, i saber què ha costat també posar en marxa aquesta política. En aquest cas, ja dic, no per fiscalitzar-ho negativament, sinó simplement perquè creiem en aquesta política, creiem que s'ha de continuar incentivant i el que volem saber és si ha funcionat o no ha funcionat. El govern no ho ha fet, no ha fet aquesta avaluació i per això nosaltres, des d'un punt de vista absolutament constructiu i creient que és el tipus de feina que hem de fer, portem a aprovació aquesta proposició de llei per demanar al govern que posi en marxa l'avaluació d'aquest programa i que faci públics els resultats de l'esmentada avaluació.